Hola, tabuistes! Tabuneres? Tabusadores! Abusadora. No, això no. Aquí, la distopia d'Instagram. Ai, quina ràbia aquesta frase. És que la dic jo perquè no saben pronunciar distopia. Ai, l'univers Instagram. La de bellesa i fitness. Felicitat apocalíptica. Selfies ben assajades i tetes pixelades. Ara, seriosament, com ho porteu? Et costa aixecar-te pel matí? Estàs fins a l'orto de l'ERTE? Tens ganes de sortir? Yes! Mira, no ho facis, Així segur que no et trobes un tio fent sapalles pel carrer. Amb qui comparteixes l'apocalipsi? Amb el pare i la mare? Esborra això. Diversitat familiar. Comparteixes llitera? No tens espai per masturbar-te. Feu tours de lavabo. El balcó? El traster? El millor és parlar-ho. Amb sinceritat. Trencant tabús. Les teves companyes de pis no surten de l'habitació? O insisteixen en jugar a jocs de taula? Estàs sola? Com una mussola? Amb la parella? O parelles. Baby boom o divorci? I dale amb els conceptes heteronormatius. La Terra ja està prou sobrepoblada. Sents que casa teva és la teva trampa? O la teva trampa és la teva companyia? Fem una crida a trencar el tabú de les tristeses. Estàs al pou, tens dies de merda. Doncs jo també. I jo? I què? Creus que aquest confinament acabarà amb el teu aspecte físic? O som més reals que mai? T'estàs deixant canes? El bigoti? La panxa? Melenes a les cames o a les aixelles? T'arregles per parlar per l'Skype? Et dutxes sovint? Cada dia, no? Sí. Clar. Aquest confinament és un pou de tabús i els volem conèixer. Feu-nos-els arribar per Instagram. Amb el hashtag tabús apocalíptics. O per correu electrònic, o colom missatger. Bueno, doncs... Adéu. Adeu! I dale al like. Let's do it to it, honey. Sí, subscribir-sos. I activeu la campanilla. Què era això de la campanilla aquesta? Però com s'apaga això ara? Coi, per aquí? You give it